she wore blue velvet. Bluer than velvet was the night. Softer than satin was the light from the stars. She... Bueno, per la meva ignorància, absolutament tot és misteriós en el fet creatiu, però segurament a nivell químic i de cervell tot té una explicació, el que passa que jo no la sé. Per tant, és un misteri la creativitat, per mi. Sobre el coixí, finestra i cadira, que em queda per descobrir, i gira, i gira. Dono voltes sobre mi i noto que arriba la boira de cada matí. Encara puc anar més lluny, però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Oh, oh. Encara puc anar més lluny, però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Oh, oh. No recordo quan va ser. T'enyoro i ferida, tu plores perquè no t'entenc, i gira, i gira. Sé que sóc un inconscient, però encara m'estimes, no sé què passarà després. Encara puc anar més lluny, però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Oh, oh. Encara puc anar més lluny. Però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Oh, oh. Encara puc anar més lluny. Però vull que m'ho demanis tu. Encara puc anar més lluny. Amb la incertesa, amb el no saber. Em sento afortunat de ser així i de fer música des d'aquest punt de partida, no? Hi ha misteri en el fet de la creació en general.
les coses acaben passant soles, com si no les decidís jo, saps? Com si jo fos una espècie de vehicle perquè acabi succeint allò. Les sensacions són protagonistes. Quan estic una mica endormiscat, hi ha una part del cervell, potser, que comença a apagar-se, i és quan apareix aquesta creativitat com més de l'inconscient, més emocional, no tan cerebral, i és quan apareixen coses que no tenen una explicació concreta, que no sé per què surten, i normalment des d'aquí puc estibar aquest filet i això moltes vegades acaba sent com una petita llavor d'on acaba ramificant una cançó. Alguna vegada m'ha passat que somio que he fet la cançó perfecta, que encara no he fet. I estic realment frustrant despertar-se i adonar-te que era un somni. I dius, uah, si ja la tenia, saps? I és com... I llavors, allò que li vas a cantar amb algú, no, mira, escolta això que acabo de fer. I dius, uah, ojalà un dia em desperti i me'n recordi d'aquesta cançó. Sebastià d'Arbó és un personatge que no sembla de la vida real, que el ficaries en una pel·lícula de David Lynch i encaixaria perfectament. Un personatge màgic. Jo, a l'hora de fer cançons, mai escollo temes. No tinc ni idea de... La música és màgica. Sí. La música... Mai tinc ni idea de què parlarà una cançó. Llavors m'he adonat que un dels moments preferits, o quan més inspiració m'apareix, o frases, o coses que després em serveixen per la música, és quan faig la migdiada i estic en aquell moment en què no estic del tot adormit, però tampoc estic despert. Què passa, no? Què passa al cervell? Fins que no entres a l'estat alfa, que és quan dors del tot, tu tens una espècie de duerme vela, o sigui, estàs mig despert i pots recordar coses. S'ha de tenir molta atenció amb els somnis, perquè els somnis et revelen tot un món ocult que el tens present i no el notes, però extrasensorialment sí. Ja. Tens aquests impulsos, tens aquestes percepcions i aleshores et poden donar una solució a molts problemes. Una d'aquestes frases que se m'ha acudit mentre feia la migdiada és d'una cançó meva que es diu Cavall Blanc, i la frase diu "apareix el cavall blanc". Tu què creus que vol dir? El cavall d'entrada porta sort, cavall, o sigui, el cavall. Des de les primeres referències que tenim de les antigues mitologies i civilitzacions, el cavall sempre ha estat sublimat, saps? I a més, si tu veus el cavall blanc i està en moviment, és que es vol escapar, vol córrer, vol avançar. Vol arribar a altres llocs, a altres novetats. I si és blanc, és puresa. Vull anar a un món més pur, vull millorar, vull ser més perfecte, vull tenir sort. El cavall blanc és voler tenir sort. La vas tenir o no? De moment la tinc, tota la del món, sí. Hi ha gent que té visions premonitòries que després li passen. Aleshores, el somni és com una mena de catarsis, on deixes anar les teves preocupacions. Perquè, en realitat, els somnis solen ser preocupacions, En realitat, consultes amb el teu subconscient i et donen la solució a una cosa que durant el dia no l'has trobat. Soc inquiet, faig preguntes a les persones, sobretot, però no sé si durarà sempre això. És possible que hi hagi un dia que ja no vulgui saber absolutament res de ningú ni de res de res, i que em tanqui a casa meva i visqui pues, amb la ignorància tan feliç, no? Això és possible que passi, sí. Bueno, per començar, jo no crec massa amb això de la inspiració relàmpago, no? De que et vingui de cop la inspiració que vas caminant pel carrer i, oi, ara m'he inspirat, no? De forma màgica. Amb el meu fill ahir li deia, s'ha de rascar una mica cada dia perquè si no, no trobes el tresor, no? És un estat mental, per mi, la creativitat. Has d'estar com amb la parabòlica posada tot el dia. I llavors és possible que en algun moment, de tan remenar, de tan buscar, de tan tirar la canya, en algun moment pesquis alguna cosa, saps? I ahir, per exemple, vaig escriure a la migdiada unes frases que no tinc ni idea de què volen dir i per això m'agraden. Que diu així,
Des del fons submarí, a la vora d'un llac, el teu cos és de pedra i sovint esquinçat. Criatura salvatge, dèbil és el teu cor, però bombeja sense pausa i no tem a la mort. I això em va sortir just quan estava a punt de dormir-me, saps? I és quan m'apareixen aquestes cosetes. D'aquí, possiblement, apareixerà una cançó i inclús és possible que aquestes frases acabin desapareixent de la cançó. Però, a partir d'aquí, doncs, haurà aparegut alguna cosa que m'ha semblat interessant i que puc convertir en alguna cosa, no sé. Perquè, a més, a mi no m'interessa la qüestió narrativa, la qüestió cerebral. És més, mai tinc res a dir, en realitat. Ja fa molts anys que penso, si és que no tinc res sobre el que parlar. Llavors utilitzo aquesta espècie de subconscient, aquest moment en el que el cervell està com descontrolat totalment, per a veure si pesco alguna cosa fora del meu control. És com si m'ho regalés algú altre, saps? És com si se m'acostés una veueta i em digués, Ferran, aquesta és la paraula que has de seguir, saps? I és màgic. És màgic, realment. Converteix això en una aventura imprevisible, saps? No tinc ni idea sobre el que escriuré i no tinc ni idea sobre què vol dir el que escric i per mi és un descobriment, també, saps? A la que sé de què estic parlant ja em deixa d'interessar, absolutament, saps? Ho trobo com massa evident, massa cerebral i que a la gent no li interessarà perquè no m'interessa a mi, saps? Doncs amb la Lluís ens vam conèixer quan jo era un nen. Al cap de molts anys ens vam retrobar quan jo tenia 20 anys i ens vam enamorar fent cançons, fent música junts.
Ella sempre aconsegueix provocar coses, sensacions, que jo puc utilitzar per fer cançons. És infinit, saps? No s'acaba mai. I suposo que per això he escrit tantes cançons d'amor, perquè d'alguna manera ella me les ha regalat. És evident que l'amor és el gran misteri de la humanitat. No tenim ni idea de per què estimem. ¿Y el rollo este misterioso que te llevas, qué? Es normal, ¿no? No, pero a mí me hace gracia porque la gente coge este concepto así como que eres misterioso, ¿no? Y la música es misterioso y que por lo tanto tú tienes que ser así, ¿no? Debes ser así en tu casa, que no hablas, ¿no? Y luego en casa eres una persona sencilla, ¿no? Ha quedado bonito, ¿eh? Me ha quedado bonito. Te quiero. No, pero es verdad, ¿no? Que se crean conceptos alrededor de la imagen de los artistas a veces y que se entienden a esos artistas a través de sus canciones. Pero a mí me pasa al revés contigo, ¿no? Eres una persona como muy sencilla en el día a día y cuando escucho tus canciones a veces se me complica más, ¿no? Y me pregunto, ¿me entiendes menos? Te entiendo menos. Cada vez me pasa menos, ¿eh? Pero... Sí. Antes hacías mucho más de preguntarme esto porque lo has escrito, ¿no? Sí, ¿me quieres aún? ¿Te he hecho algo? Faríem qualsevol cosa per amor i no sabem exactament per què, però ho fas perquè hi ha una cosa a dintre que t'apreta i que si no ho fas et mores, no? Això del punt metafísic ha passat una mica com ens passa amb les lletres de les cançons amb el Joan i a mi, que ens apareixen d'alguna forma estranya, no sabem què signifiquen i tota aquesta pel·lícula tan així. El punt metafísic ens l'hem trobat una mica. Al final vam posar aquest nom com qui fa un xiste, pràcticament, no? És com una autoparòdia del que fem. Però de seguida la gent es va agafar en aquesta etiqueta, no? I es va acabar convertint en alguna cosa que ja escapa del nostre poder, del nostre control, absolutament. A dia d'avui encara no sabria definir-te què és el pop metafísic, ni és una etiqueta que descrigui en absolut la música que fa el Joan i la música que faig jo i totes aquestes bandes més joves que comencen a sonar una mica com nosaltres. No és gens descriptiu. És una mica com aquesta premsa tipus rock deluxe, que es fan aquestes etiquetes tan enrabassades, doncs que gairebé és una paròdia d'això. Dintre teu, densa, com la neu, freda, sincerament, t'ho deia, sincerament, més enllà, un mar de mentides, setmanes i dies, més enllà, un mar de mentides, t'enfades i crides més enllà. I cap l'hivern a dintre teu, més enllà. I cap l'hivern a dintre teu. Entre temps, vespre, dintre teu, tempesta, sincerament, on érem, sincerament, més enllà. Un mar de mentides, setmanes i dies, més enllà. Un mar de mentides, t'enfades i crides, més enllà. I cap l'hivern a dintre teu, més enllà. I cap l'hivern a dintre teu, més enllà. I cap l'hivern a dintre teu, més enllà.
i cap l'hivern, cap l'hivern a dintre teu. No sé fins quin punt influeix el meu entorn a la meva música, però és evident que sí. Tot i que, com et deia, no parlo mai directament de res, diria que és com un taló de fons de les meves cançons. I és possible que hi hagi una mica de naturalesa en les meves lletres, tampoc massa. I sobretot el que intento és que les meves lletres siguin obertes, en el sentit de que mai utilitzo paraules massa concretes, mai descric paisatges massa concrets, perquè m'agrada que les meves lletres puguin funcionar en qualsevol tipus de persona, en qualsevol tipus de lloc, en qualsevol època, que siguin atemporals, que d'aquí 100 anys les puguin escoltar i les puguin entendre, o que les escoltessin fa 100 anys i diguessin, vale, entenc el que està dient més o menys, no? O sigui, que no apareixerà tecnologia, per exemple, intento que no apareixin gaires objectes, hi ha molts verbs, hi ha com plantejaments, hi ha molta sensació, però no hi ha molta concreció. I aquesta obertura jo crec que em serveix a mi per això, per intentar que la gent se senti identificada, el màxim de gent possible, de gènere, el que sigui, d'edat, de tot això. Un, dos, tres, i... T'estimo com estimen els adolescents. Despertes una part de mi que no conec. Coneixes bé les pedres del camí que fem, camí que fem. Faria tantes coses que no sé què fer. Recordo que et mirava sense esperar res i guardo aquesta imatge per quan tu no hi ets. Estem sols al mig de l'univers i volen orenetes a càmera lenta i qualsevol preocupació desapareix. Somio que estem sols al mig de l'univers i volen orenetes a càmera lenta i qualsevol preocupació desapareix. Ressonen les històries que no m'han passat, però ja no me'n recordo ni de la meitat. El nostre ecosistema no té gravetat, no té gravetat. Funciono com funcionen els medicaments, només em necessites una mica més i demà quan et llevis tot estarà bé, estarà bé. Somio que estem sols al mig de l'univers i volen orenetes a càmera lenta i qualsevol preocupació desapareix. Estem sols al mig de l'univers i volen orenetes a càmera lenta i qualsevol preocupació desapareix. Desapareix. Desapareix.
desapareix. Desapareix. Desapareix. A veure, ara, si miro cap enrere, té tot el sentit del món que m'hagi acabat dedicant a això, però al principi no ho semblava gens, perquè jo vaig estudiar música i em van acabar expulsant de l'escola de música. Vaig repetir el primer curs 3 anys i, clar, després ja no pots repetir més vegades i et fan fora. I jo creia realment que no tenia talent musical i jo el que em volia dedicar era dibuixar i m'agradava la pintura. I sempre havia format part de la meva vida la música, però com un hobby, saps? Allò, amb els 12, 13 anys ja fas els teus primers grups de música i mai he parat de fer música, però en algun moment me'n vaig adonar que em feien més cas quan cantava que quan dibuixava, quan pintava, i vaig començar a estirar aquest fil. I una mica m'ho he trobat, saps? Tot això, però al principi no donava un duro. I menys ara pensar que inclús produeixo discos d'artistes que són molt més bones que jo, en realitat, saps? De vegades em sento com un intrus absolut. Estic en un estudi de gravació i penso, què estic fotent aquí, saps? Primer, que no tinc ni idea. Després, que estic absolutament sordo. Per tant, és com que, no sé, és ben estrany que jo faci música a dia d'avui, la veritat. Imaginem que la vida és una espècie de bosc molt espès, molt enredat, i trobar la música és com trobar com un camí davant teu, que cada cop és com recte, no? I que no has de fer gran cosa, simplement seguir aquest caminet. No saps cap on et porta, però és bastant més fàcil seguir aquest camí que posar-te a caminar entre les herbes, entre els esbarzers, les punxes, les pedres... És una manera de viure. I hi ha gent que ho entoma de la mateixa manera i se sent identificat amb el que fas. Doncs es creen uns llaços, unes connexions màgiques, no? Brutals. No, em sap greu la gent que no li agrada la música perquè, hòstia, s'estan perdent, doncs, molt, molt. Quedes tu.